Passem ara a les preguntes al president de la Generalitat. La primera pregunta és sobre la situació política i la formula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena del seu grup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Molt honorable president de la Generalitat, què pensa fer per defensar la dignitat, la memòria, l'honor i el respecte a les víctimes catalanes dels bombardejos espanyols? Per respondre té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor diputat, miri, una de les coses que penso fer és contestar-li la seva pregunta i dir-li que algunes declaracions que s'ha fet recentment són una indignitat i un error monumental que s'ha condemnat públicament i d'entrada per part del propi president de la Generalitat, que amb diverses intervencions va fer aquesta condemna. Per repreguntar té la paraula l'excel·lentíssim senyor Alfons López Tena. Molt honorable senyor president, vostè no és un tertulià de la ràdio o de la televisió, vostè és el president de Catalunya. I com a president de Catalunya el que li toca és fer un paper institucional, no un paper de tertúlia. I com a president de Catalunya i com a president de Convergència i Unió i com a conseqüència del grup parlamentari, el que li emplaço és que des d'aquí, des d'aquesta cambra i des del seu govern i amb la dignitat institucional que li dona ser el 118è president de la Generalitat de Catalunya, no el quart president d'una comunitat autònoma espanyola, el que faci sigui defensar la dignitat, la memòria i l'honor de les nostres víctimes. Aquí n'hi ha hagut unes paraules molt gruixudes i sobretot n'hi ha hagut unes segones paraules molt gruixudes. Quan el ponent de la Constitució i rector de la Universitat, Carlos III, el que va dir és que amb les víctimes catalanes dels bombardejos es podia fer broma, però amb les víctimes de Guernica no i amb les víctimes de les bombes d'ETA tampoc. Necessitem que algú com vostè estigui a l'alçada del càrrec que ocupa i que defensi la memòria, la dignitat i l'honor de les víctimes catalanes dels bombardejos, de les víctimes catalanes de la violència. Hi viuen moltes persones, familiars, que encara ploren els seus familiars desapareguts i víctimes de l'última vegada en la qual Espanya va bombardejar Barcelona i Catalunya, que va ser durant la guerra de 1936-1939. No n'estem parlant només d'història antiga, estem parlant d'història recent, estem parlant de ferides obertes, estem parlant de famílies que ploren. I de la mateixa manera que estem en contra del terrorisme, de la mateixa manera que estem en contra de les bombes i de la mateixa manera que celebrem l'acabament de la violència en política, la seva obligació com a president de la Generalitat, i des d'aquí l'emplaço, i tindrà ocasió el seu grup parlamentari perquè, a més, fins ara, el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya i el grup de Solidaritat hem presentat una moció en aquest sentit a la Junta de Portaveus d'aquesta cambra. Li emplaço a que estigui a l'alçada de la trajectòria de la institució que ara encapçala i que actuï institucionalment i no com a tertulia de ràdio, de televisió o amb unes declaracions purament verbals. Moltes gràcies, molt honorable president. Per respondre, té la paraula el molt honorable president de la Generalitat. Gràcies, senyora presidenta. Senyor López Tena, estem en el terreny de la subjectivitat. Vostè pot considerar que les meves declaracions són més o menys afortunades, jo puc considerar exactament a l'inrevés, i aquí ens quedarem. I no sé quin interès pot tenir això, fins i tot pel conjunt del poble de Catalunya i per l'opinió pública. A criteri meu, i això és matèria opinable, ja li admeto, crec que la resposta del president de la Generalitat, que per cert va ser de les primeres que es va fer, o la primera, quan es van sentir aquestes declaracions per part del senyor Peces Barba, va ser una resposta immediata, va ser una resposta contundent i va ser, crec, i ho dic amb tota la modèstia, una resposta a l'alçada de la dignitat del poble de Catalunya. Vostè diu que no? Doncs miri, vostè es queda amb la seva opinió, jo em quedo amb la meva i només una última reflexió. No sé si vostè és el més indicat per parlar de formes i de formalitats. La pregunta